aquest món espantadís. Inclús diria pelut o aprensiu. És cert, Costes mortair la ira de les forces infernals, éssers malèfics, diables, dracs, bèsties de foc. Per més que esmicolem i desintegrem nous indomables, mai farem net del tot. He sentit que des de la quimera de la foscor intenten crear nous dracs per aterrorir la canalla. Tenen com una rebata de necessitats múltiples. Per ara tot està controlat. La ratjada dels déus controla els diferents processos. Al setè cel hi ha la rastellera de noves figures que mai veuran la llum. Va, anem, Givanka, que els netaparets de l'infern els uns van que Stancano va explicar. Els esperits infernals corresponen als 7 dies de la setmana. Qui els invoca aconsegueix la seva protecció i de les seves malicioses forces aconseguir els propòsits anhelats. Pot volar un drac més enllà de les llegendes? La cerimònia comença. Vinguis tornat a salvejar. Estimada malèfica, avui serà un dia assenyalat. La visita de la psicofanta ha estat la signatura de la saviesa, de la manera de fer. S'acosten temps de canvis i seran terribles. Avui, per fi, en aquesta diabòlica plaça, rebrem la visita més saborosa. Els 7 esperits infernals, amb la seva força, portarem a terme el conjur de les tenebres. El cel es partirà en dos, i amb sofocaments i asfíxies cremarem i portarem davant de tots nosaltres, inútils humans, la bèstia que donarà sentit a tot. Sollat! Lucifer! Simón! Astaró! Silsandra! Machat! Sollat! Demano la vostra presència! Aquí estic. Cal que faci presentació? Soc Surgat, el diable de la riquesa. Tinc el poder de treure l'encantament que tenen alguns tresors perduts. Sé on són les vetes d'or i d'argent. I amb un sol toc subtil, a tots vosaltres us puc convertir en pedres de bronze. Si un diumenge m'invoqueu, ja podeu tremolar tots. Sou teniu a Surgat. Vos fareu la taxonomia. Estic aquí per ofanejar. Soc Lucifer. Sí, el diable de les malalties. Tan corporal que de tota humania als humans, com els animals i plantes. Tots vosaltres, amb un ullar als meus dits, us puc encomanar de les pitjors malalties. Si m'invoqueu el dilluns, em trobareu a la vostra sang. Inclús em sentiré unida quan estic al vostre costat. Vos fareu la llampana. Sí, jo soc Fimós. Jo puc destruir-ho tot. Coneixo les armes, sento l'odi, sóc el pare de les venjances. Puc remoure les aigües, controlo els vents i les tempestes. Voleu que caiguin ara mateix llamp sobre vostre? Si m'invoqueu un dimarts, us puc ja botar el cervell. Amb vos em puc escurar. No teniu escrúpols. Prepareu el moment d'encrostonar. He vingut a botejar. Sí, sóc Astaroth, el diable de la sort. Tant us puc fer a tots rics com deixar-vos en l'absoluta indigència. Voleu fer una borrada amb mi? Sou com un corrissol de bataruts. Si algú de vosaltres m'invoca en dimecres, el capdellaré fins a l'infinit. La meva sort és la vostra coneixença. Vos sereu l'encarregat en el conjur de la degradació. La despeta està a punt. Soc Silsandra, diable del domini total. Puc dominar tot. Sí, a vosaltres també. Puc entrar en la vostra ment, destruir-la. Amb una mirada us
encoixonar tots aquests maleants que miren amb cara de barroc. Vos sereu l'encarregat d'enquimanar les forces del bé. Jovenetes, jovenets, senyores i senyoretes, vejades el meu nom. Sí, el diable de l'amor. Voleu que us apliqui les meves arts amatòries? En teniu por, no? Matrimonis separats, infidelitats. Amb mi, l'equilibri no existeix. Si un divendres m'invoqueu, enllatinaré els vostres sexes i untareu els guspirets de l'amor. Sou la insígnia de la meva imaginació. Un d'aquests dies em deixo omplir, però ara toca que vos m'assoneu al meu timó. Com un pafart estic aquí. Soc volant, diable de l'enveja. Mireu el del vostre costat, és esperpento, quin fàstic em feu. La meva enveja es contagia entre vosaltres, insignificants humans. Si un dissabte us atreviu a invocar-me, llavors sereu presoners de la meva preponderància i el presagi pot ser serpenós. Joan, calmeu les vostres ànsies. Vos fareu el sortilegi. I ara, prou una paraula. Estem tots, i és el moment desitjat. El conjur a través de l'espai. Travessarem els cels i l'extraurem la nova bèstia. La voleu conèixer? Repeteixo, la voleu conèixer? Severa dragones
Senyores, senyors, el nou drac petit de la Geltrú! Em diuen que l'Arnau Codina, que és un tio que ens en vol, diu, senyores, senyors, jo us ho agraeixo, però jo dalt d'un escenari no pujo. Així que li donem un aplaudiment al constructor, l'Arnau Codina. Ara sí que tenim, home, m'ha enganyat. Aquests senyors, acosta cap aquí. L'Arnau Codina. Jo crec que aquesta gent vilanovina i geltronenca, no sé si avui és el moment que els expliquis algun petit detall. Però res, moltes gràcies per estar aquí i res, a disfrutar-lo i a gaudir-lo i ja està. Aquest senyor de les seves mans ha sortit aquesta bèstia fantàstica. Ell va criar els bessons de la Geltrú
d'aquí mitja horeta tornarem aquí, però ara totes les colles ens anem de Cercavila pels carrers de Vilanova i la Geltrú. Benvingut, Barrina!